Ayo. Germans en Déu, Nostre Senyor, a la seu del bisbat m'ho digueren i no m'ho creia. La séquia ja és el terme de Sallent. Després d'haver vingut aquí a parlar-vos com un pare batent, no m'ho podia creure. Per això vaig anar-hi en persona. Sí, vaig ser jo mateix qui us va aturar. Fora! És el cas que feu a les meves pregàries? Tenim set! A les meves públiques? Teniu l'ànima tan corrompuda que no poden passar per les vostres orelles les meves paraules. De què hem servit? Heu estat avisats i percebereu amb orgull que
Cansou d'orgullosos i superbs. Creieu saber les coses millor que Déu. El que el Totpoderós no us dona de bon grat, us ho preneu per la força. Heu estat avisats i persevereu en l'orgull. Heu estat advertits i és major la vostra supèrbia. Heu estat castigats i no tan sols no us penediu mostrant-vos humils, sinó que persevereu encara més en els vostres pecats. Per què tenim sense? Fora! Jo prego, dejuno i faig penitència per vosaltres. Ja, és de tu! És de tu! I vosaltres m'escridasseu, em vexeu, m'avergonyiu i m'humilieu fins al punt de voler-me fer fora de la ciutat. Fora! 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 Però Déu us estima, manresans. Sí, oh! I per ell mai no he estat. Ja. Ajonolleu-vos tots amb mi. Sí. Escolteu-me, no es tracta d'ofendre ningú. Déu-nos en guard. Nosaltres només volem una miqueta d'aigua. I amb això no pot haver-hi cap mal, senyor bisbe. N'hi ha un de mal, que voleu passar per les meves terres sense el meu consentiment. És que no vull! Els vostres consellers i el vostre rei que tant us empara, sí que saben, i tot i així, m'han menyspreat i menystingut sense cap consideració ni a la meva persona ni a aquell a qui represento. Doncs deixeu-me dir-vos, senyor del cel, pare omnipotent, que tant se'ns en fot de vos! Com... Doncs serà així, perquè si ho voleu, maledictis! No! En aquesta ciutat no hi entraré jo mai més. No! I mai més hi entrarà la gràcia de Déu. No! Que des d'aquest moment i en nom seu us maleeixo. No! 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 I esglésies, no! Ja no hi resideix el Senyor. Mai més podreu adreçar-li pregàries ni súpliques, doncs ja no us considera fills seus. No! Que cap sacerdot s'atreveixi a celebrar actes cirúrgics. Però què diu? Us expulso! Us expulso! No! Qualsevol benefici, tant a la terra com en el cel. Els vostres ossos no rebaran sepultura. No! Senyor! I les vostres Senyor! Ànimes aniran de Senyor! Senyor! No! Per no cremar com Judas traditore et omnibus suis per secula seculorum. Amén. No!